Ens ha tocat. Llarg día ens espera. Y que lo digas, los días de votaciones son muy aburridos. Mira qui ve cap aquí. Caramba, ¿dónde van tantas mujeres juntas? Seguro que va a haver problemes. Doncs dones, què hi feu aquí? Vosaltres no podeu votar. Per això precisament venim a protestar, perquè volem votar com els homes. I volem que la nostra protesta consti en acte. I tant, que quedi ben escrit, eh? Però per què no? I tant, també som filles de Déu nosaltres. Pero si lo hago constar en el acta, el gobernador civil os va a poner una multa. Doncs que vingui i ens posi una multa, si vol. Que veurà com les gastem, les dones de Gisclareny. I tant. Secretari, la teva dona és molt amiga meva. No sé si ho saps, això. I com no ens facis cas, veuràs que no te'n cau. Veuràs. Va, home. Sí, raó, secretari. Una mica no havíem d'anar cap a casa. Home, no, Maria, ens hem de fer sentir perquè ens manen. Ara ja som aquí. Buenos días, Rodrigo. Mira, L'altre. Veig que un matiner. Aquí són les bolletes. Què els hi passen, aquestes? Protesten perquè volen poder votar com els homes. Mare que les va parir. Calma, ja, a cavalls farien aigua. Josep Colomeres. Bon dia. Hola, Josep. Vinc a votar. Molta mandra em feia vindre a votar, perquè total sempre guanyen els mateixos i no són els que miren per nosaltres, precisament. Home, Miquel, sempre t'estàs queixant. O raons en tinc. Vaig a votar i segur que no voto el mateix que tu. Poder no, però s'ha de. Sí, clar, i l'obligació... Calleu tothom! A la mesa! Per a unes eleccions! I nosaltres no estem votant! Hem de continuar, Miquel! M'ha donat un cap pel cap! Mira, vull que em feu un certificat, un forma. Calleu, me cago en Déu, que d'un tiro tothom, Hòstia, ja! Feu un certificat conforme el nostre candidat ha guanyat les eleccions. Poseu que han votat 55 i 49 han fet Puerto Alberto. I ràpid, Aquesta topinada no servia de res. Ho denunçarem al jutjat que ens ha obligat per la força a fer aquest certificat. Res. Feu, home, feu. Ramon, em jugo amb tu un gerro d'aiguardent que no es fan cap cas. I si algú de vosaltres vol declarar en contra nostra, potser li fem una visita amistosa, clar. Felip, aquesta gent tornen a pagar. Ella ja torna al poble i fa compte. Ramon, no t'equivoquis. Són més de 20 els veïns que s'esperen davant de l'església i tots estan davant del parlat. Això és una fraude, Señor alcalde, tenga el certificado. I fa a sobre, Heu tingut seny, així ningú prendrà mal. Va, anem-nos amb bona aventura. Vinga. Va, sortiu tots d'aquí, Vinga! Anem a fer una aigua. Som-hi, Bardillo! Som-hi! No m'han sorprès pas. És un mal escut. Algú ho havia de dir, A mi tampoc no m'ha sorprès, perquè es veu que aquest Don Alberto el té ben agafat pels collons. Sabeu per què passen totes aquestes coses? Perquè cada vegada hi ha més descreguts que obliden allò que ens mana Déu Nostre Senyor. I ens va fer coses que no hauríem de fer i ens va dir coses que no voldríem. Però, Maria, amb el que hem sentit, com pot ser tan innocent? Ho hem vist tots i ells, els que ho han fet, bé saben per què ho han fet. Com pots dir encara això? Ja em diràs. Un altre cop i no se n'ha donat. Es veu que això ha passat també a altres pobles del voltant. Mireu, ara, això de manar és molt llaminer. Perquè pot sucar aquí, pot sucar allà, i ara ja. Mireu, això que ha passat, ara hi haurà algú que ho denunciarà a la justícia, però serà inútil. Els que manen s'ho tapen tot entre ells. Veïns i veïnes, sabeu què us dic? Que no us amoïneu, perquè els dels quartos continuaran manant.
I si protesteu, sabeu què faran? Canviaran el que calgui i així tot es quedarà igual. Apa, aneu a sopar, que amb una bona bufada i amb una copa de vinet les coses es veuen molt més clares. Adéu-siau.